Ara anem a elaborar els macarrons que feia la meva àvia. Anem a presentar els ingredients. Aigua, macarrons, alls, llorer, ceba seca, tomàquet, carn picada, sal, pebre, oli d'oliva i formatge ratllat. El primer tot és posar l'aigua a bullir, una vegada arrenca el bull, un raig d'oli d'oliva, sal. No ens ha de fer por tirar sal a l'aigua, perquè és la sal que absorbirà els macarrons. Posem una fulla de llorer, li posarem un gra d'all i tot seguit els macarrons. I ho deixarem bullir com a mínim uns 10-12 minuts. Hem de tenir en compte que en funció del gruix dels macarrons, la cocció serà més llarga o més curta. Si utilitzem pasta seca, seran 10-15 minuts. Si utilitzem pasta fresca, seran de 5 a 8 minuts. Mentre estem bullint els macarrons, anirem fent el sofregit. Amb una paella roenta tirarem oli, ceba. Mentre estem punxant la ceba, ratllarem el tomàquet pel sofregit. Nosaltres, el sofregit, sempre ens agrada que ens quedin ben confitadets, ben doradets, però això és a gust personal. Moltes vegades els macarrons és un plat que es fan amb pressa i la ceba no arriba mai a dorar-se ni a confitar-se de la manera que quedaria més bona. I ara hi afegirem el tomàquet i deixarem que ens confiti i que ens evapori tota l'aigua del propi tomàquet. Una vegada tenim el sofregit fet, hi afegirem la carn. I courem fins que ens quedi la carn ben enrossida. Pensem que aquest tipus de macarrons, si no volem carn de porc, podem fer servir carn de vedella, podem fer servir pollastre, podem fer servir ànec, que també ens queda molt bo. I aquí les variacions són de cadascú. Una vegada tenim el bullit els macarrons, els posem a escórrer. Un secret de la pasta és que moltes vegades, si la volem per l'endemà, no cal que la bullim 10 minuts o 15, com pot demanar la pasta seca, sinó que la bullim 3-5 minuts i la deixem en nevera. La pròpia aigua hidratarà el macarró, hidratarà la pasta i la tindrem al punt a l'endemà. Una vegada tenim els macarrons bullits i escorreguts, els barregem amb la carn. Ben barrejadets, els agafarem i els posarem a la font on els tinguem que gratinar. El repartirem de manera uniforme i li posarem el formatge ratllat per tal de gratinar. Tenim la safata preparada, posarem el forn a gratinar. Sempre hem de tenir en compte que el forn té que estar prèviament calent i el grill encès. Tenim els macarrons gratinats al forn, els retirarem. Llestos per servir i menjar. Thank you.